per si a cas. Llavors, aquesta jornada, i esteu convidats com a tots els que hi participeu en l'accés de protocols de producció d'alimentació alimentària i per consum humà. I, per tant, ara us deixaré amb la Otília Marsinyac, que és experta auditora en l'empresa SGS, que us farà tota la ponència. Donat que sou molta gent i per agilitzar la jornada, al llarg de, no es permetrà fer preguntes al llarg de la jornada, per anar seguint el fil d'això, i al final de tot podeu fer preguntes directament al correu que us heu inscrit, que, de la coordinadora, l'almodis.pardo@gencat.cat, eh? Perquè si durant la jornada li aneu enviant alguna consulta, li farem arribar a l'Otília per comunicació interna, perquè pugui anar contestant al final de la jornada. O sigui, entremig i veient que és un punt important. Per tant, sense més esperes, us deixo amb l'Otília, que ella acabarà de fer la seva presentació, i si tot va bé, esperem que les tecnologies no ens fallin avui amb les tempestes que hi ha hagut, doncs tot funciona bé. D'acord? Benvinguts. Hola, bon dia a tothom. Soc la Otília Marsinyac, soc auditora de SGS. Fa més de 20 anys que faig auditories de qualitat. Soc enginyera agrònoma. I la idea d'aquesta segona part, suposo que va haver-hi gent ja que vam estar la setmana passada amb la primera part teòrica dels protocols de Welfare Quality i d'Interporc. Llavors, un cop vist tota l'avaluació, si per cas farem una petita, un breu resum del que vam estar parlant la setmana passada i després ens posarem a la part pràctica. ¿Vale? Primer de tot, volia explicar-vos que aquesta part pràctica és perquè pugueu tenir una visió global del que és el welfare quality aplicat en una granja de pollastres i de porcí. No entrarem en aspectes molt tècnics, perquè tots els aspectes tècnics i tot el que s'ha d'avaluar, això s'ha de fer amb els cursos de l'IRTA, que habilita a cada auditor per poder fer aquestes auditories. ¿Vale? Llavors, per començar, us vull explicar que SGS, que és per l'empresa que treballo, és acreditada per l'IRTA per poder fer auditories de welfare amb les diferents espècies. En el meu cas, jo estic habilitada per granges de porcí, granges de vedells d'engreix, granges de pollastres i pels escorxadors de cada espècie. Llavors, doncs, bueno, explicar-vos això. Ah, que també abans de començar la xerrada us volia dir que l'IRTA té la pàgina web welfarequalitynetwork.net, en la qual podeu mirar les formacions especialitzades per cada espècie. Hi ha alguna espècie que fas la granja més escorxador, com és en el cas de pollastres, però bàsicament quasi totes fas o granges o escorxadors, perquè cada espècie té el seu criteri per poder fer l'auditoria de Welfare Quality. També dius que aquesta xerrada només serà de Welfare Quality, perquè, com vam veure, els criteris d'Interporc no eren molt diferents. A veure, comencem la xerrada, ¿vale? Què volem fer, no? El que farem són tots els passos a seguir per fer aquestes auditories de benestar animal, que, com vam parlar la setmana passada amb la part teòrica, recordeu que eren 4 principis, 12 criteris. Llavors, el que farem serà començar l'auditoria de cada granja i tenim un checklist en el qual hi ha tots els criteris que hem d'avaluar, que després, seguidament, com si ja recordeu, els havíem d'introduir dintre d'un simulador, que aquest simulador era el que ens donava la puntuació de la qualitat de benestar animal que té la vostra explotació. Vale?
Què fem primer de tot, abans de començar a fer les auditories? Primer farem una part una mica conjunta, perquè tant les granges de pollastres com les granges de porcí, la preparació de l'auditoria és molt similar, i després especificarem per cada espècie quins són els requisits que mirem i, com ho realitzem. ¿Vale? Bueno, per preparació de l'auditoria, primer de tot hem d'ubicar la granja, contactar amb el ramader. Vale? Sempre tenim que recordar les premisses per poder auditar. Tenen que ser granges de pollastres que han de tenir més de 30 dies. No pot estar en clareig la granja que anem a auditar de pollastres. I en el cas de porcs d'engreix, recordeu que també vam parlar que han de tenir més de 80 quilos. Vale? Què fem quan arribem a la granja? En parlem amb l'encarregat o amb el ramader, vale? Fem una mica d'explicació de lo que anirem a realitzar, de com ho farem, expliquem més o menys quant dura, si necessitem que ell ens ajudi o no ens ajudi, una mica li fem les preguntes del maneig i de les instal·lacions que en les pròximes diapositives veureu, vale? I es realitza una mica d'esquema de la granja, que és el primer pas i primordial per poder ubicar tots els paràmetres de benestar animal per poder avaluar la granja. Vale? Llavors, també fem una volta a la granja, un cop hem fet l'esquema de la granja, per posar on hi ha hospitals, granja, per exemple, pot haver-hi algun corral que no compleixi les característiques que hem dit al principi, sobretot amb granges de porcs, pot ser algun corral que no arriben als 80 quilos i aquests també els deixem d'avaluar. Amb vedells d'engreix passa el mateix. Llavors, bueno, una mica tens que ubicar has de donar una volta a tota la granja i mirar exactament com està distribuïda. Vale? Quin material necessites? Per suposat, la roba de bioseguretat, PAUCs, el mono. Vale? Necessitem un full de registre. Aquí pot ser que el granger no es doni aquest material, això es fa bé que ho vaig posar, però per suposat ara totes les granges és obligatori que tinguin el material. Fulls de registre per apuntar mentre fem la volta a les granges. Vale? Una llanterna, perquè a vegades les granges són antigues i no es veu bé i has de fer servir la llanterna. Un cronòmetre perquè tots els criteris que avaluem a les granges tenen un timing, vale? Marcadors pels animals, en el cas de quan avaluem el tema de salut animal, poder veure quin animal hem avaluat i quin no dintre dels corrals, vale? Un polvorització amb desinfectant, bueno, un cubo desinfectant per botes per quan sortim, un termòmetre i un metro per medir o un làser, vale? Comencem, vale? Comencem per la granja de pollastres, i llavors què fem? Què és important, no? Quan fem l'entrevista amb el ramader, pues, explicar una mica tot el que hem dit, no? Número d'animals, edat dels animals, és molt important per després entrar en un simulador el número de baixes i el número de baixes a la granja, que s'anomena culling. Vale, llavors, una mica del pes mig del dia de la visita. Vale, i llavors, el primer pas per entrar a la granja, hem de posar en el cas de granges de pollastres una cartolina per poder saber la quantitat de pols que s'ubica dintre de la nau. Una cartolina que tens que posar en un lloc que, per suposat, els pollastres no hi arribin, i que la tindràs durant tota l'auditoria, fins al final de tot la trauràs i podràs mirar quina d'aquests punts, com podeu veure. Ai, a veure, espera't, si tinc això, aquest. Ai, espereu-vos, no el tinc el puntero. Aquí. Mira, si no hi ha pols, si hi ha una mica de pols, una petita capa, vale? I tots aquests valors els poses aquí i és el que vas posant al final de tot en el simulador. Vale? Llavors, l'altre punt important és medir tota la nau.
Vale, de pollastres, de vegades són dos pisos, doncs has de mirar de fer la medició de tant de llarg com d'ample. Sempre tenim molt al tanto les columnes i els espais que treuen espai a l'animal, vale? Perquè molts cops es fa la mesura pot distorsionar una mica si no treus els metres de columna que no són hàbils pels pollastres. Vale, una altra cosa que has de fer és mirar el tipus d'abeurador que és, anotar-ho al checklist i mirar una mica si són d'aquest tipus. Ai, espera't. Que jo, clar, si són d'aquest tipus, recordar que també s'han de mirar els centímetres i el diàmetre. I el tipus d'abeuradors, has de comptar quants abeuradors hi ha, vale, per cada corral. Un altre tema que es fa també a l'inici. Bueno, hi ha el tema de la qualitat, l'avaluació de qualitativa del comportament, que és el QBA, que ho parlarem amb la granja de porcí, que potser és més, bueno, que també es fa al principi de l'auditoria i que és la revisió dels diferents comportaments dels animals, però ho mirarem a la fitxa de porcí, ho he escrit. Llavors, un cop hem fet també el QBA, que es diu, que és l'avaluació qualitativa, llavors també fem el test de fuga. Vale? Aquest test de fuga, què és? És la relació entre l'humà-animal, que vam parlar la setmana passada del tema del comportament, que és molt important en aquests protocols de welfare i que és molt interessant perquè potser és el que se separa més del que parlem de lo que és la legislació obligatòria que parlàvem, no? El tema del comportament ho deixa molt, molt genèric, en canvi aquí, pues, bueno, és una mica més específic que el que podríem dir la reglamentació general. Què has de fer en el cas de pollastres? Bueno, pues, t'has d'aproximar un mínim que hi hagi com un mínim de tres animals, ajupir-te, durant 10 segons, registrar el número d'animals que tens al teu abast, vale, a la mà. Ho has de repetir 21 vegades. Vale? Sempre recordeu que s'ha de fer d'una manera curosa i sense esverar els animals. Llavors, si no n'has tocat cap amb 12 intents, tu ho poses al checklist, aquest checklist ho anotarà dintre del simulacre i farà la seva valoració de benestar animal en aquest punt, en aquest criteri. Vale? Un altre punt que també veiem dintre de la granja, hem de mirar, que també va sortir la part teòrica, el panteig dels pollastres i si estan tots apilats. Vale? S'ha de mirar amb 5 punts de l'explotació, t'has d'anar movent dintre de l'explotació d'una manera curosa i has d'observar durant 100 animals el panteig i l'apinyament. Un altre també factor que mires dintre de la granja és la qualitat del llit. Vale? El llit pot tenir, ho subdivideix el protocol en quatre criteris, en quatre valoracions. Zero, completament sec. Vull dir que quan tu poses el peu a dintre del llit, del terra de la granja, es mou fàcilment el peu. Una puntuació de 1, si és seca, però ja no es mou ràpidament el peu. Una puntuació 2, que quan tu xafes el terra deixes una petjada de peu i si es compacta es forma una bola, però la bola no s'acaba de mantenir, seria puntuació 2. 3, és que quan xafes el terra s'enganxa a les botes i es queda compactat fent-se una bola. I el 4 és que ja ho veieu que el terra està totalment humit, s'enganxa i la primera capa o la crosta es trenca, bueno, ja quan ja veieu que el terra està totalment impracticable.
Un altre punt que també mires al llarg de sis localitzacions, al llarg de tota la granja, fas una avaluació de 25 animals en cada punt per mirar les coixeres. Més o menys, vas caminant, és que així per internet queda una mica així raro, eh? Quan ho fem així a classe queda més fàcil d'explicar. Però bueno, vas fent punts al llarg de la granja, revises els 25 animals, vale? I també hi ha una sèrie de puntuacions. Vale? En aquest cas, 0 és que no hi ha coixeres, 1, coixeres lleu, poc lleus, coixeres moderades, coixeres greus i coixeres molt greus. Us he posat uns vídeos per fer-ho una mica més ameno. Vale. A veure si, Albert, em pots connectar el vídeo primer de coixera 0 per veure una mica el que mirem durant l'auditoria. A veure. Aquest seria un animal que camina, com podeu comprovar, sense cap problema. Vale, ja pots posar el segon, Albert. N'he posat tres, no posaré tots cinc, llavors posem el zero i el del mig, vale, que seria moderada. Aquesta. Com podeu veure, hi ha una pota que no acaba de posar-la plana i de tenir un caminar. Fàcil, perquè són cinc puntuacions i no és fàcil, és a base d'anar veient molts pollastres que vas veient, però el primer, això quan vam fer els cursos és el que era més complicat, no? Poder valorar de 0 a 5 els diferents estats de les coixeres, no? Però bueno, en definitiva, el simulador el que fa és un camp bas de coixeres, tampoc hem d'anar específicament. I llavors he fet una coixera severa, perquè ho veieu. Si Albert pots posar el tercer. Vale.
Vale, com podeu veure, ja aquest animal no camina, bàsicament. Vale, llavors aquest ja el podríem, si dintre de la localització dels 25 animals que estem revisant trobem un animal d'aquest tipus, ja posem la màxima puntuació de coixeres. Vale. Una altra cosa que tenim que fer, si fem algun tipus d'auditoria interna o alguna cosa amb granges de benestar animal, si tampoc és anar buscant tots els que són coixeres. Que com vam veure en els vídeos periodístics de la part teòrica, només van a mirar els animals que tenen aquests. Però estem pensant, estem parlant de que potser en una granja d'aquests animals, sobre 5.000 animals, potser n'hi ha un o dos. Llavors, bueno. Vale. I així seria una mica a valorar quan vas travessant al llarg de la granja els animals que vas veient. Vale. És molt important ser objectiu, perquè clar, si tu mires la granja i ja només mires els que estan malament, doncs no és una objectivitat de l'auditoria. Vale. En el tema de pollastres que tenen pati i tenen coberta exterior, vale, també el simulador hi ha un checklist en el qual has de valorar en un primer terme l'estimació de coberta en l'exterior, com està arbrada, vale, o herbàcia, vale, de menys del 5% o superior al 20%. I també quants pollastres en el moment de l'auditoria trobes en el pati exterior i quants en l'interior, de menys del 50% o més del 50%. Vale? Un altre punt de l'auditoria amb granges de pollastres, vale, que ja seria una mica més el de salut animal i que miraríem, seria hem d'agafar 100 animals i mirar la zona pectoral, una mica la neteja. Vale? Tot, si veieu, tot ve relacionat, no? Amb la qualitat del llit, amb lo de la pols, bueno, una mica fa una mica de mirada general de com es troba aquella explotació. Llavors, en aquest aspecte hi ha 0, 1, 2 i 3 de puntuació. 0 seria, com podeu veure, el pollastre està totalment net. Puntuació 1 és que hi ha una mica de brutícia. Puntuació 2, una mica més. Puntuació 3 és que el pollastre està totalment brut tota la part. Vale? Llavors, amb aquestes puntuacions, en els aspectes tècnics, quan feu el curs, si algú està interessat en fer auditories de granges de pollastres, en el curs de l'IRTA us expliquen tècnicament quins percentatges són per cada, del punt 1, quin percentatge de brutícia ha d'haver, en el punt 2 quin percentatge, en el punt 3 quin percentatge. Vale? Jo ja us he dit en el principi que farem una visió general del que es fa a l'auditoria. Vale? Igualment, la pododermitis i la necrosis plantar també es mira durant, quan agafes aquests 100 animals, gires el pollastre i mires tant la brutícia del plomatge com les potes si tenen algun tipus de pododermitis o necrosis plantar. En aquest cas també hi ha 5 paràmetres. El primer veieu que és 0, que és que no té cap tipus de dermatitis. En el primer la té lleu, la següent la té moderada. En el quart podríem dir que és una mica severa i en la puntuació 5 veiem que és una pododermitis ja severa. Sí. Vale? Vinga. Vinga, ara acabem l'auditoria de pollastres i comencem a fer la de porcs, vale? Que és molt més complicada i molt més extensa perquè hi ha molts més paràmetres a mirar, els criteris estan molt avaluats i hi ha més com si diguéssim, més aspectes a valorar. Vale? L'IRTA té uns timings per poder fer cada criteri, vale, dels principis que vam parlar amb la teoria.
Vale? Primer una entrevista amb el ramader, ells hi posen un timing aproximat que t'hi has de dedicar, que són uns 70 minuts, més fer l'informe, el croquis i els punts de mostreig, que veurem ara, que en aquest sí que ho avaluarem bé perquè és que és molt complicat, com podreu veure, i llavors el QBA, la qualitat del comportament, vale? El tos i els estornuts, conducta social i exploratòria, que ara us explicaré el que és, vale? La termorregulació, la relació humà-animal, que ja, això ho hem vist amb els pollastres, condició corporal, bon allotjament i bona salut. Vale? Té aproximadament això uns 130 minuts de duració. I les mesures basades en les instal·lacions, com estan els abeuradors, els menjadors, bueno, tot això ho anirem veient ara. Vale? Vinga, continuem. Primer de tot, com hem fet amb el de pollastres, tenim que fer l'entrevista amb el ramader. A l'entrevista li demanes dues coses molt importants en porcí, que és el tall de cues i la castració, si s'ha fet amb anestèsia o s'ha fet amb analgèsica o no s'ha fet amb res. Tot això ho apuntes, ho afegeixes al simulador i la veritat és que aquests punts penalitzen bastant el ramader en el cas de benestar animal. Hi ha molts cops que potser el ramader no ho sap. Llavors, el que durant la visita a la granja has d'anar mirant el tall de cues, si el tenen realitzat i si més o menys és el 100% dels animals o quin percentatge pots anar veient durant la visita a la granja. Vale? També tens que demanar, bueno, una mica el pes, el número de sales, bueno, una mica com ho té el ramader organitzat i una mica per tu ara quan facis la visita a la granja puguis fer un primer croquis d'aquesta granja i puguis anar-ho avaluant tot. Vale? Ai, espero que m'entengueu, i em seguiu, però bueno. A veure, què més? Bueno, també, molt important, doncs això, si hi ha hagut algun tractament en algun corral, que aquest seria, evitaríem entrar amb el tema de salut, perquè en el tema de salut has d'entrar dintre del corral, llavors si ha sigut, si fa dies de l'última injecció, si els hi han posat fa poc, doncs clar, tot el que és la lògica del comportament d'aquells animals en aquell període, doncs serà molt estressant i no tindrem un criteri objectiu del corral. A veure, m'he deixat alguna cosa més? Bueno, això... Ai! Ai! Què ha passat? Ara. Vale. Bueno, si estan barrejats o no, bueno, una mica, tenir una mica de criteri per saber si els animals... el comportament amb els animals, vale? Ai, posa pollo engorde, ara veig que m'he equivocat aquí, eh? Bueno, mira, com podeu veure, això és un exemple de lo que és fer el croquis, que és el més complicat. O sigui, aquí veiem que hi ha... Espera't, que agafo el punter ok que tenia abans. El trobo, espera't. Ai, no el trobo, el puntero. Ah, mira, em sembla que està aquí dalt. Ara. Mira, llavors, què fem, no? Primer de tot, fem quants corrals hi ha? Un, dos, tres, quatre, cinc corrals, vale? Llavors, el que fas durant la visita, al principi de tot, és dibuixar-ho tot. Vale? Dibuixar quants corrals hi ha, quina distribució tenen, els que són hospitals, els que compleixen els 80 quilos, molt important. Els que compleixen 80 quilos són els que avaluarem. Els que no, ja, per exemple, si aquests no fossin de 80 quilos, ja els tatxem i aquest corral no s'avalua. Vale? Llavors, un cop tenim ubicat on hi ha els hospitals on són els animals que no podem avaluar, vale? Comencem a fer el que és per cada criteri, vale? L'avaluació de puntuació. Què vol dir? Que aquest comportament del QBA necessitem 6 punts de les naus. Vale? Per tant, hem d'agafar 6 punts dels corrals que anem a avaluar, en la qual d'una manera homogènia i que puguem caracteritzar tota la granja, agafem.
Per exemple, en aquest cas, hem agafat aquest punt d'aquí, aquest punt d'aquí, aquest punt d'aquí, aquest d'aquí, aquest d'aquí i aquest d'aquí. Què passa? Que ho hem de fer d'una manera una mica que puguem veure tota la granja. O, per exemple, no mirar només les parts d'aquestes d'aquí, sinó que intentem fer una visió general de la granja i poder avaluar tots els corrals de tota l'explotació i que ens doni un resultat una mica homogeni. Vale? Llavors, què mirarem? El tema de social, d'exploratori i que veiem a cada corral, i respiratori, que són de tos i estornuts. Vale? Pues també agafem una mica uns criteris. Un aquí, un aquí, un aquí. Això quan vaig repetint-me, però és que és molt important, eh? En la formació de l'IRTA se't defineix molt clarament com són els criteris que has d'agafar i justament l'examen de l'auditoria de l'IRTA, el punt més important és fer un mapa amb unes condicions correctes i per poder ser, com si diguéssim, objectiu en les valoracions. Vale? De respiratori se n'han de fer 6 punts, per tant, aquest n'hem d'afegir 3 més, vale? Perquè hi ha el social i el respiratori que es pot fer al mateix temps. Vale? Ja més endavant ho explicaré. I el de salut, que són 10 punts. El de salut és el que hem comentat, que és entrar dintre del corral, que ja vam comentar en la part teòrica, que hi ha tota una sèrie de mossegar cua, ferides, que hem d'entrar dintre del corral i revisar els porcs de dintre del corral. Vale? I ara, amb les altres diapositives, ho aniré explicant. Llavors, per exemple, doncs, també homogeni, un aquí, l'altre aquí... Bueno, ja ho aneu veient que el que s'intenta és fer una visió general de l'explotació. Vale? Per fer-ho més merder, perquè aquest era el port d'engreix, que dius, bueno, bé, ara entrem en lactació i destete, que això ja és, bueno, els criteris per fer aquests mapes de mostreig són encara molt més complicats, vale? Per exemple, has de fer de gestació, de lactància, vale, i de destete. Més endavant em sembla que tinc el mapa, sí, veus? Com podeu veure, el mapa és molt més complicat, vale? Tens un de gestació, un de lactància, un de destete, i llavors has d'anar mirant 30 punts, 30 punts de lesions vulvars. En aquesta xerrada només farem l'engreix de porcs, perquè el de gestació i destete és molt més complexa. Llavors, aquest sí que has de mirar bueno, s'ha de mirar de fer el curs de l'IRTA perquè són molts aspectes tècnics. Però bueno, aquí s'han de mirar 5 a destete, 5 a postpart, s'han de mirar 10 truges amb els seus garrins, amb 10 punts, vale? Per mirar tot el que són també condicions corporals i lesions vulvars, 5 a postpart de lesions d'ombros, matritis, vale? També tens que mirar prolapse uterino i ferides en el cos en el tema del destete. Vale? Com podeu veure, aquí també s'ha anat distribuint en totes les zones, vale? Per poder tenir un criteri homogeni de tota la granja i poder veure que les valoracions que fas en el simulador són una visió general. Vale? Bueno, en aquest aspecte, si algú té dubtes, que m'ho digui, però ja veieu que és complexa. Vale? Vinga, un cop tenim la foto i el mapa de què hem d'anar a veure, on ho hem d'anar a veure i com ho hem d'anar a veure, que és la part més engorrosa, però és la que és on t'ubica més, després anem a veure el punt més
com si diguéssim, subgèneris dels protocols de benestar animal, vale? Que és el que s'anomena avaluació qualitativa del comportament, vale? Que és el QBA. Què passa? El primer de tot és fer aquests sis punts amb totes les granges que, que ja heu vist abans, que hem posat de color blau, em sembla. En cada punt ja has d'estar 3 minuts i mig, has de portar el cronòmetre, has d'entrar dintre dels corrals d'una manera sigilosa i sense esvoltar a tot el corral, vale? T'has d'estar quiet i observar tot aquest corral, els corrals escollits de banda i banda, i mirar pels animals que s'han escollit, quin comportament tenen. Sobre quin comportament tenen has d'avaluar si són animals que estan molt actius, si són animals que estan molt relaxats, si són animals... Tot això, aquests són fàcils d'avaluar. Si són animals que necessiten ajuda, si estan confortables, si tenen por, si estan agitats. Vale? Llavors ja són, hi ha adjectius que queden una mica més subgèneris, que són com, per exemple, si estan deprimits, si estan contents. Llavors, bueno, sobre una mica els teus criteris, però bueno, ja es pot veure que al cap i al tot, al principi del curs tots no sabíem ben bé què posar-hi i al final del curs, més o menys, tots ja teníem un criteri clar de què volien dir tots aquests adjectius. Per exemple, energètic, frustrat, avorrit, amigable. Un altre punt important és ocupat positivament. Vale? Què vol dir això? Que el porc, pues això, de vegades jugui amb el material d'enriquiment, es mogui, faci coses, si tingui por, estigui nerviós. Vale? Llavors, bueno, tots aquests adjectius els has de valorar. Com els valores? Els valores posant... Són 125 mil·límetres de regla, com si diguéssim, i per cada un has de valorar en quin creus que estàs. Per exemple, un porc, veiem que tot el corral, el que estem observant en aquest punt, estan super, super actius, o sigui, es mouen tots estan movent-se. Doncs, bueno, el valoraríem, vale, cap a un màxim. Vale? Què passa? Si veiem que, per exemple, estan tots relaxats, si tots estan actius, vol dir que relaxats no ho estan gaire, per tant, el posaríem cap aquí. Vale? Llavors, això és un punt molt, molt subgèneris per això, no? Perquè, per exemple, content, doncs, bueno, què hi posaries? Els animals estan contents, bueno, és difícil de valorar aquest adjectiu, però bueno, més o menys intentes fer el que tu més o menys valores en aquell moment que estàs mirant durant 3 minuts i mig aquells animals. Vale? Això es fa per cada espècie. En pollastres també, que no ho hem vist abans, però passa el mateix. Mires el corral, també són 6 punts, 3 minuts i mig, i vas mirant cada punt. Vale? Si està energètic, si per exemple juguen entre ells, doncs, pots posar friendly, llavors posaries cap aquí a la regla cap a dalt. Si tenen molta por, doncs també cap, si doncs poses cap aquí. Si es veuen insegurs, doncs, bueno, vas valorant, segons el que vas veient, vas posant la regla cap aquí o cap allà. Vale? Vale. Comencem amb el comportament, que és el que us deia que fèiem juntament amb la tos i els estornuts. També ho vam veure a l'altra xerrada, vale? Una mica el comportament que tenien entre ells a dintre dels corrals. S'ha de mirar 40-60 animals amb 3 punts. Vale? Llavors, has de mirar una conducta social positiva, s'ha d'anar posant en el teu checklist que portes durant l'auditoria, tens que fer un scan cada 5 minuts de, ara us explicaré, de si tenen una conducta positiva, vale? Per exemple, així, ai, espera't, que ho faig jo així amb el dit, si es toquen entre ells els animals, no sé si veu bé el vídeo, vale? Una conducta negativa vol dir que és aquell típic que es puja sobre l'altre i l'altre s'emprenya i se'n va,
serà una conducta negativa. Per tant, si tu estàs durant aquests 5 minuts veient, si fas l'escan i veus que hi ha aquest comportament, has de posar una N, vale? Conducta exploratòria, vale? Que l'animal pues, estigui olorant o estigui veient que està olorant al terra, mirant el corral del costat, vale? Que estiguis explorant material d'enriquiment, com veieu aquí hi ha uns blocs de sal que els animals estan llepant, pues, si els animals que estan aquí llepant anirien posant es quan fas l'escan, quan mires el corral, veus que n'hi ha dos o tres llepant, pues, poses d'es, n'hi ha dos. Vale? I també, si estan tombats, si estan dormint, poses una R i si estan fent d'altres coses que no és les que hem dit anteriorment, i poses una O. S'ha de fer cinc escans, vale? Escan vol dir que portes el cronòmetre, pares el temps i mires els corrals, aquests 40-60 animals, quin comportament tens. Vas posant P's, N's, S's, R's, O's, segons vagis veient tots els animals. Vale? Això durant la pràctica de la formació queda molt específic. Vale? A partir dels 5 minuts de mirar, fas 2 minuts i mig i fas un scan. Per tant, fas un, dos... Ai, que jo ho faig amb el meu ratolí i llavors vosaltres no ho veieu. Un, dos, tres, quatre, cinc scans. Vale? Per tant, tens 5 valoracions d'aquests comportaments d'aquests animals. Vale? Vale? Llavors tens els problemes respiratoris, que és els 5 minuts aquests primers que hem fet abans de fer l'escan, vale? Valorem si aquests 20 o 40 animals han estossegat o han fet tos o un estornut. Vale? Fas el número de tos, el número d'estornuts i els números de porcs que hi ha en cada corral. Vale? Tots aquests valors que vas posant en aquests 6 punts que has de valorar, tot això ho tens que posar al checklist, que aquest checklist va, aquests valors van directament al simulador. Vale? I un cop hem fet el QBA, el comportament i la tos i els estornuts, passem a la part de bona salut. Vale? Que són els 10 punts, que és aquell... Em sembla que ho hem marcat en color vermell al llarg de tot el corral. Aquests, per entrar aquest de bona salut tens que fer aquests 10 punts. Has de portar l'esprai per marcar els porcs que vas, que vas avaluant i vale? Comences una mica, com sempre, com hem fet amb els pollastres també, entres al corral i el primer que mires és si estan pantejant o n'hi ha de pinyats, vale? Com es pot veure aquí a la foto aquesta. Vale? També hi ha unes tècniques de mirar si estan apinyats, vale? És allò que us deia. No? A la formació de l'IRTA us explicaran exactament com és un animal apinyat, com es calcula i com es mira. Vale? I el panteig també. Us donen molts exemples, hi ha molta formació d'això i, bueno, i us expliquen ben bé com poder avaluar els panteigs dels animals. Vale? Un cop has mirat els panteigs i l'apinyament, vale? Fas el mateix que hem fet amb els pollastres, relació humà-animal. Com s'avaluen els porcs? Entres a dintre del corral, vale? Dones una volta de 30 segons en el mateix lloc, dones una volta al corral, pares 30 segons i tornes a donar la volta al revés, al voltant del corral. Vale? Un cop has donat la segona volta, avalues la reacció dels animals, si han marxat, si han entrat en pànic, si n'hi ha dos o tres que t'oloren, hi ha uns percentatges que et diuen la valoració que hi has de posar. Si hi ha més d'un 40% marxen, doncs tens que posar una valoració. Vale? Llavors és una altra cosa que avalues durant la relació humà-animal en porcí.
I després ja entrem animal per animal a mirar la seva condició de bona salut. En el primer aspecte es mira condició corporal, si es veu el porc, com podríem dir, desnutrit, o el porc normalment ja de desnutrits pocs en trobes, però si la condició corporal hi ha algun que està molt desnutrit o no. Les bursitis, és el més complicat, ara us ho explicaré. Diarrea i o brutícia en el cos també, ferides i mossegada de cues. Són aquests d'aquí. Ara us explicaré una mica un per un. En el cas de la condició corporal, no sé si ho veieu aquí dalt, l'alerta té unes més o menys, però bueno, ja podeu veure aquest que se li marquen les costelles, aquest que se li marca el qui. També hi ha uns aspectes tècnics que et diuen això. La bursitis, com podeu veure, és aquí dels colzes i aquí podem veure com hi ha una bursitis petita, bursitis mitjana i bursitis gran. Segons cada bursitis et dirà a la puntuació per posar el simulador. Què vol dir una bursitis petita? Pues com un gra de raïm. Una bursitis mitjana és com una nou i una bursitis gran serà més gran que una mandarina. Després, segons aquestes puntuacions, hi ha tota una sèrie de criteris que el protocol ho posa molt específicament, si us l'heu llegit, i et diu quina puntuació té per posar el checklist i per posar el simulador. Ferides en el cos. El porc el protocol el té subdividit en aquestes parts. Orelles, part davantera, la mitja, el quart posterior, les potes. Les cues en aquest cas no entren, perquè les mossegades de cues tenen un criteri especial només per ells. Llavors, aquí també, has d'avaluar el porc, has d'avaluar sempre un dels laterals. No has d'avaluar els dos laterals, sinó que n'escolleixes un. Llavors, l'escolleixes i mires. Quantes esgarrapades té, si té ferides, també tot això hi ha aspectes tècnics per avaluar, si hi ha ferides de menys de 2 centímetres, de més de 2 centímetres es considera una lesió, hi ha tots uns criteris, si hi ha dos esgarrapades paral·leles, fins a 0,5 es considera una lesió, no se'n consideren dues, si hi ha una ferida oberta, per suposat, es considera el màxim de lesions. Si hi ha una ferida curada, depèn dels centímetres, es considera lesió greu o no lesió greu. Llavors, hi ha també dintre del protocol aquest de ferides tota una sèrie d'aspectes de tenir en compte. Segons les ferides que trobis en el lateral d'aquest porc, puntuaràs d'una manera o d'una altra. Aquesta puntuació tornem a anar al simulador, l'anotem i tot això és el que va avaluant el benestar animal d'aquests animals. Mossegades de cua, doncs el mateix. Si hi ha presència o no presència, com podeu veure, vas avaluant i vas anotant en el checklist. Ara també hi ha una part de coixeres, una part de problemes respiratoris, un prolapse rectal, diarrea, condició de la pell i rotures o hèrnies. Coixeres. Aquí n'hi ha tres tipus. D'aquests no tinc vídeos, però bueno, és això. És una mica el que hem vist allà amb els pollastres. 0, que camina normal, el porc. 1, coixera lleu, que la polla un pes mínim sobre una pota que té mig afectada, o una coixera greu, que l'animal no pot apoyar de cap manera la pota. Llavors, puntuaríem en una puntuació de 2. Prolapse rectal, presència o no presència. Si podeu veure algun tipus de lesió, anotaríem en el checklist que hi ha una presència i si no, doncs, es posa 0. Diarrea, el mateix.
La diarrea, el més fàcil és quan entres al corral, mirar al terra i mirar si hi ha... Si no hi ha, no hi ha diarrea en el terra, la poses 0. Si veus alguna diarrea d'algun porc, poses 1. I si veus que ja el terra està tot ple, doncs poses 2. Vale? Condicions de la pell, també. Ausència d'enfermetats. A la condició de la pell, doncs es pot veure alteració, inflamacions de la pell. Només també hem de fer com en el pa, en la pa, en la part de les ferides, només avaluem una part, un lateral, vale? Llavors mires el percentatge de la pell afectada i també hi ha una puntuació de 0, 1 i 2. 0, que no s'observa cap inflamació ni decoloració de la pell. 1, s'observa la pell inflamada, decolorada o amb algun tipus de ronxa inferior al 10%, o en aquest lateral es pot veure més d'un 10% de pell que té un color o una textura normal. Vale? Rotures i hèrnies. Vale? També hem de mirar, en aquest cas, a veure, sembla que és una foto. Vale? Aquí hi ha una hèrnia que toca terra, també hi ha una puntuació de 0, 1 i 2. 0 és que no té cap hèrnia, 1, presència d'hèrnies, però l'àrea afectada no està sangrant ni tampoc toca el terra, de vegades trobes moltes hèrnies així petites, o 2, que les hèrnies o tenen sangrat o toquen el terra, vale? Com la foto aquesta que veiem aquí. Llavors, en aquest cas, si nosaltres dintre del corral que estem avaluant veiéssim algun tipus d'hèrnia, posaríem valoració 2. Vale? Ai, m'he deixat aquí, m'he deixat una diapositiva que ara veig que no hi és, vale, que és la de la brutícia del porc, com hem fet amb el pollastre, amb el plomatge. Vale? La brutícia del porc és una altra característica que també s'ha de mirar, que també mires només un lateral i també hi ha uns percentatges. Si més del 50% del porc està brut, vale, el codificarem com a 2 i ho apuntarem al checklist i aquest checklist al simulador. Vale? També és una diapositiva que m'he deixat. Vale? Perquè l'última de tot, un cop hem fet ja totes les mesures de salut, entrem en la part d'instal·lacions. A les instal·lacions, primer que hem de fer és medir el corral, normalment els que hem fet dels 10 punts de salut els medim tots. Recordar sempre que els hem de medir, els abeuradors també, si són de forma de tolva, també com que és espai que no hi entra l'animal, també s'han de medir. Llavors fem el llarg i l'ample i ho anotem al checklist. Els abeuradors també, si tenen de cassoleta o són de tolva i les mesures. I molt important és si funciona o no funciona i si estan nets. Per la neteja dels abeuradors també hi ha uns criteris al protocol. Vale? Per exemple, si hi ha alguna mica de femta dintre de purí o a dintre de l'abeurador, doncs, es considera que està brut. Si hi ha una mica de percentatge de menjar, doncs es pot considerar que està net. Vale? Llavors, hi ha tota una sèrie de paràmetres, dels aspectes tècnics, que ja us explicaran allà el protocol i que et fa valorar si els abeuradors estan nets o estan bruts. Vale? I llavors, una altra cosa molt important que us vull explicar, això seria la part de l'auditoria de tots els principis del protocol. Llavors, un cop s'ha avaluat el protocol de Welfare Quality, el que es fa és fer un checklist de legislació. Què vol dir això? Que avaluem si les granges compleixen tota la legislació vigent. És molt important aquest punt perquè qualsevol de les preguntes que a partir d'ara us faré, si n'hi ha alguna que és incompliment legal, la granja queda totalment fora de certificació Welfare Quality. Vale? I això, a veure... Vale. Llavors, si comencem, aquí bueno, són el marc legal que vam parlar ja a la part teòrica,
Vale? En aquest cas farem el checklist de porcí. Vale? N'hi ha un també per pollastres, però ens basarem en aquest. Per suposat, quan fas ja l'entrevista amb el ramader ja li demanes si té el curs de benestar animal, com a mínim aquest de 20 hores. Vale? Llavors et fas les diferents preguntes que el reglament europeu t'exigeix a totes les granges. Els animals malalts es mantenen temporalment en recintes individuals, poden donar-se la volta fàcil, vale? En el moment de la inspecció hi ha animals que haurien d'estar sacrificats i no ho estan. Aquesta pregunta és una de les que tenim bastants problemes. Els animals es poden inspeccionar sense dificultat, aquests normalment no hi ha problema. Disposen d'una il·luminació adequada per poder portar cap en qualsevol moment. Vale? Bueno, si es veu algun animal que no té un tractament apropiat, el mateix, no? Si hi ha zones d'hospital, corrals adequats, si es porta un número actualitzat de morts amb els registres d'explotació. Actualment aquesta pregunta quasi tots, fins i tot els integradores, ja tenen uns llibres d'explotació i uns registres molt, molt ben detallats. A l'espai, vale? Sempre hem de considerar que el nostre animal té 80 quilos, per tant, quan estem fent les densitats que medim al corral de metres d'amplada per allargada, vale? Hem de venir aquí i mirar si compleix. En el nostre cas, vale? Que sigui de 0,65 metres quadrats o 0,55 en el cas de 80-85, bueno, quasi sempre fem servir els 0,65 metres quadrats. Vale? Que hi hagi una intensitat mínima de lux, vale? Durant les 8 hores del dia, que es disposi d'una zona de descans adequada i netejada, que els porcs es puguin veure uns amb els altres. Bueno, això són tots els veterinaris de les oficines comarcals, ja totes aquestes preguntes ja se les saben. Materials de construcció que estiguin correctes, que no hi hagi materials que puguin fer mal als animals, esquines poc afilades, vale? Que funcionin tots els equips automàtics, tant de la baixada de pinso com de les menjadores. Vale? Bueno, aquest dels eslats és l'altra cosa també crítica en el tema de legislació legal, que els porcs tinguin uns eslats de formigó amb unes obertures de 18 mil·límetres com a màxim i un emparrillat de 80. Vale? Per això portem el metro, perquè molts cops això ho hem de mirar, sobretot això dels eslats és amb granges que són velles, reconstruïdes o coses així, eh? Que tots tinguin aigua fresca. Bueno, aquestes són preguntes ja de condicionalitat de benestar animal que ja han de complir sí o sí, eh? A veure, què més? Perquè tinguin l'alimentació, bueno, que tinguin les quantitats adequades, que no hi hagi moho ni femtes que contaminin els abeuradors, vale? Que tinguin un bon accés als aliments, que disposin de material d'enriquiment. Aquest és molt important perquè bueno, també ens trobem que hi ha molts corrals que, bueno, que aquest material d'enriquiment tampoc bueno, està molt ben detallat i llavors, bueno, vale? Bueno, que els tractaments veterinaris estiguin ben avaluats. Vale? Bueno, això és el que fem durant l'auditoria. Vale? Fem tota la primera part de checklist dels diferents criteris que anem veient. Us he tornat a posar, si veieu aquesta diapositiva, ja la vam veure la setmana passada. Bona alimentació, bon allotjament, bona salut i comportament apropiat. Sobre tots aquests criteris els hem avaluat durant l'auditoria i ens donen una sèrie de puntuacions. Aquestes puntuacions són les que
resultats són els que introduïm al simulador, vale? Aquí dalt us he posat la pàgina web del simulador, vale? I aquí vas posant bursitis, doncs quants me n'han sortit de, com de forma de raïm? Tants, pam, doncs els anem posant. Tot ho anem posant aquí dintre d'aquest simulador i d'aquest simulador, com vam veure ja amb la part 1, que era la teòrica, et sortirà un informe. Un informe que tindrà diferents semàfors. Un semàfor vermell, si és bàsic, si la puntuació és inferior a 20 sobre 100. Un semàfor taronja, si és suficient, si la puntuació t'arriba de 20 a 54. Una puntuació verd, que és bo, que és de 55 a 79. Ai, jo ho estic fent amb el ratolí i no ho veieu. Una verd, si és entre 55 i 79. Una blau, si és excel·lent, si la puntuació és superior a 80 sobre 100. Vale? Llavors, la vostra avaluació de la granja, si hi ha algun ramader que m'escolta, doncs pot ser o vermella, o taronja, o verda, o blava. Un exemple dels criteris que surten quan estem fent el simulador és, per exemple, de bona alimentació, si les menjadores estaven bé, si, tots, si els abeuradors també estaven bé. Vale? El principi 1 normalment surt de color blau, vale? Amb un 81% de puntuació. El 81% està per sobre de 80, per tant és de color blau. Vale? Bon allotjament. Pues això són les mesures, són les densitats que teníem de amb els corrals. Pues hi ha un 32,7. Això vol dir que hi ha algun problema de densitats en aquesta explotació, vale? Perquè és de 20 a 54, per tant és de color taronja. Bona salut. Bueno, quan has fet tots els criteris de condició corporal, neteja de l'animal, mossegades de cua, bueno, hèrnies, vale? Es veu que està bastant bé, 56,6, vale? Està entre 55 i 79, per tant, és de color verd. I el comportament, veiem que també ha tret un suficient perquè és de 20 a 54. Llavors, aquí doncs, bueno, s'ha de mirar a veure si és que no hi havia algun material d'enriquiment o si hi havia algun tipus de comportament inapropiat. Vale? Llavors, un cop tenim aquesta avaluació, tens una valoració final de la teva granja, que en aquest cas és de color verd, és bona i amb una puntuació de 55, quan fas tots els criteris el percentatge. Vale? Aquest informe és el que s'entrega amb el ramader i amb la integradora i s'avalua les millores a fer en d'aquests principis. Hi ha diferents criteris que també els pots veure durant l'informe i també pots mirar de millorar per la pròxima auditoria, ja que, com vam veure amb la part teòrica, tens una auditoria cada any. O amb l'auditoria externa o amb l'auditoria interna. O sigui, la valoració d'aquests paràmetres i d'aquests principis, vale, s'ha de fer tant per la certificadora, per poder obtenir el certificat que ja vam veure amb la part 1 de teòric, i el cas de l'auditoria interna que ha de fer el propi veterinari de granja, vale, per avaluar el seu estat de benestar animal. Vale? Espero que us hagi quedat una mica clar el que és una visió general de lo que és una auditoria de welfare de benestar animal, de tots els punts que mirem, tots els punts que verifiquem. Vale? Ja com he dit al principi, els aspectes molt tècnics i paràmetres s'ha de fer amb la formació de l'IRTA i dius també que si hi ha algú interessat en voler fer algun tipus d'auditoria d'aquest tipus, des de SGS es posa en contacte amb nosaltres i
podem vindre a fer l'auditoria o mirar l'estat com teniu les instal·lacions, vale? Ja que som certificadora acreditada. I amb això, espero que us hagi anat bé la xarra, espero que no hagi durat molt, bueno, 1 hora i 10, bueno, i que us hagi servit per entendre una mica més aquests protocols. Important, totes les preguntes que tingueu li envieu un mail a l'Almodis, que és amb el que us ha enviat el curs, i pugueu fer... mira, ara surt aquí. Vale? Amb aquest mail, i us intentaré respondre i ajudar amb tot el que sigui possible. Vale? Estic una mica així... Veig que hi ha 86 participants, per tant, estic molt contenta de que us hagi interessat la meva xarra. Espero que us sigui lleu tot el que estem passant i fins una altra. No sé, Albert, si vols tancar tu la jornada o com ho fem, això. Sí, ara. Bueno, com diu l'Otília, moltes gràcies per assistir i vull dir, el sistema ens ha permès... Hi ha hagut gent que ha entrat i ha sortit diverses vegades, suposo que per algun problema amb els seus dispositius, que quan canviem, quan algú canvia d'aplicació, doncs salta. Però bueno, com deia l'Otília, envieu totes les consultes, comunicacions centralitzades al correu de l'Almodis Pardo. D'aquesta manera centralitzarem tot i li passarem a Otília i quan tinguem les respostes us passarem un petit informe de recull de les respostes que ha donat a l'Otília a totes les vostres consultes. El que diu, com que hem arribat a més de 90 assistents, per tant, vull dir, si teniu bastants aclariments, sentim que no es puguin fer les consultes directament ara perquè hi hagi una retroacció directa, però amb 90 assistents això pot derivar que ens tinguem 2 o 3 hores més i seria inviable. Per tant, ho centralitzem amb el correu de l'Almodis Pardo. Agraïm la col·laboració de SGS per emetre online aquesta sessió i a l'Otília i a tot el Departament d'Innovació de Jornades PAT del Departament d'Agricultura per permetre'ns fer aquesta videoconferència per webinar. Agrair a tothom, ens despedim, a la pròxima, us tindrem informat, saber la temàtica i la duració. D'acord? Que vagi bé. Adéu. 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 Aneu-vos desconnectant la gent, perquè tancarem la reunió. Vale.